Vull que tornis d'aquí 4 hores de 12. Tinc mig Corea a punt de desembarcar. No, no puc. Saps quin problema tens? Conec un parell de dones que no els hi faria res dir-t'ho. A 2 de 9. Vam quedar a les 8. Hola, pare. Hola, Rachel. Tornarem diumenge a 2:15. La mare diu que tens deures per dilluns. I tu què saps, Rai? Tot ho sé. Rachel, vols al·lucinar? Ha caigut darrere de la casa! 2 llamps no cauen al mateix lloc. 2 coses. És increïble, Rai, no funciona cap cotxe. No ho havia vist mai, jo, que caigués més d'un llamp al mateix lloc. Ho noteu? Aquí baix hi ha alguna cosa i es mou. Un minut i sortim d'aquí. Pare, Agafa la maleta, va. m'estàs espantant, pare! I porta-me-la, corre! Per què? És el que et dic. Digue'm el que has vist. Aquí és el cotxe. Rai, on vas? Què vols fer? Entra, Manny. Surt del cotxe, no ho dic de broma, saps? Entra, Manny, si no vols morir.